El matí a quatre bandes, amb Toni Marín. Parlarem de sexe. Estàs mirant a veure si per aquí hi ha algú, potser, o... No, tota la vida he sigut una mica així, diguem-ne. A mi el que em parlaven, que aquest tipus de plataformes estaven obrint la porta de mares separades, que probablement no tenen el temps per anar-se'n un dissabte a la nit perquè tenen criatures petites, que són consumidores habituals d'aquest tipus de plataformes. Nosaltres ens hem passat 20, 30 o 80 anys intentant convèncer la majoria del país que havíem d'anar per aquest camí. Escolta, enhorabona. Crec que mai s'havia dissenyat un vibrador amb tanta publicitat. Doncs n'estem molt contents. Bueno, no, però això ja passa. Home, i tant. Ja és això que li comentava, no? Que doncs ens sembla molt bonic, no? Ara que arriba l'estiu i que la gent es treu roba, el tema dels tatuatges és realment la volada que ha agafat i la gent que porta una de tatuatges, que és impressionant, Això és una obvietat i només cal mirar al nostre voltant. Hi ha zones del cos que són delicades. I clar, quan un té 19 o 20 anys queden molt bé, però que quan, diguem, creixes una mica, la zona ja perd una mica aquella llisor dels 18, no? Això és tan sols qüestió de temps. No sé si s'ho pot permetre o no, però ho haurà d'acceptar. Anem bé, però hi ha una cosa aquests dies, senyor Junqueras, que a mi em crida l'atenció, no? El nom Letícia Sabater atrau. I tant. Si li està bé, doncs fantàstic, i si no li està bé, doncs també, no passa res. Ha estat un plaer, com sempre, tenir-lo amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. Gràcies per venir al nostre programa.